Estem amb el capità del Centre d'Esports Manresa, Sergi Soler-Nou, en un partit que ha estat molt emocionant avui aquí, malgrat no hi ha hagut gols, entre el Centre d'Esports Manresa i la Muntanyesa. És un equip, òbviament, de líders, de gent que avui estava lluitant per estar al capdamunt de la taula classificatòria. Sergi, abans de l'entrevista em deies, deixa'm respirar, estic cansat. 0 gols, però partit molt intens, no? Sí, bueno, ja sabem com és aquest equip. Són molt forts, molt físics, tenen més experiència que nosaltres, els agrada el contacte, venen d'un camp molt petit i avui, tot i que el camp és gran i volíem tenir la pilota i moure'ls, sabem que ells aquesta intensitat és una característica d'ells, que la porten a tot arreu, a l'àrbit d'avui deixar bastant el contacte, que poder els anar millor amb ells, i bueno, ens han ficat tot molt difícil, però crec que hem defensat molt bé. Ocasions clares pràcticament no n'han tingut i nosaltres n'hem tingut alguna, vull dir que estic una miqueta allò bona feina, però poder haguéssim pogut sumar 3 punts que són importantíssimes. De tota manera, se suma un punt que dona la sensació que pot ser fins i tot suficient, no? Bueno, està clar que tal com està la temporada, amb les jornades que queden, tot el que sigui sumar és importantíssim. Veiem equips que sembla que vagin molt bé, de cop i volta costa molt guanyar, vas a equips que estan a baix de la classificació i et disputen de tu a tu, et donen problemes, costa molt guanyar els partits i tot el que és sumar, sempre hi haurà algun equip que no suma i traiem alguna cosa, però està clar que nosaltres, si alguna cosa ens caracteritza és que anem a guanyar tots els camps i seguirem fent això perquè és el que ens ha portat a estar dalt. Sempre reclameu que el Congost moltes vegades és fred. Avui us heu trobat un Congost calent, eh? Avui la veritat és que tota la gent que ha vingut, el club s'ha estat movent molt bé aquesta setmana i això és espectacular i sempre dona un plus. Vull dir, nosaltres sabem que a vegades tot això no és possible, també tots els partits no són igual de macos i ho entenem, però està clar que quan més gent hi ha aquí, els jugadors sempre donen un extra. Vull dir, i avui s'ha vist, teníem jugadors tocats i han aguantat 90 minuts i poder en altres situacions hagués sigut més difícil. Parlàvem amb gent del públic que em comentava que s'està identificant molt amb aquest centre d'esports Manresa actual, un centre d'esports Manresa amb jugadors molt joves, amb una actitud descarada i sobretot amb una sensació que ho deixeu tot sobre el terreny de joc. Sí, les coses van com van, hem tingut jugadors que se n'han anat, jugadors que a priori eren importants i tenien categoria, però bueno, el que ens està donant aquest plus està clar que són els joves, vull dir, cada vegada aquí quedem menys veteranos, nosaltres intentem ajudar-los en tot el possible, està clar que a vegades se'ls ha de guiar una mica, però tenen unes condicions brutals, tenen molta tècnica, físicament són potents i si estan a gust ho poden fer millor que qualsevol altre. Pujar a tercera és un premi que us mereixeu? Bueno, això se sabrà quan acabi la temporada. El que pugi està clar que s'ho mereixerà més que els altres. Nosaltres ho estem intentant, portem molts anys, es veu que és molt difícil, però bueno, seria molt maco i lluitarem per fer-ho, està clar. Doncs esperem que així sigui.